Mira que acá ya nos vi algo que le había picado un mosquito, no sé qué hay un mosquito. Pero no, va a ser la vida. Això està... Volia sortir el que... Està el pol és a la 20, no? Com està el pol? El 10, ai, el 16. És el pol? Sembla que no, eh? I què més? Cuidao, que aquest va ligar-te. Gol! Ha sido yo, ha sido yo. No, móviles, no, que. Sube tú. Muy bien. Muy bien. La siguiente sí. Vamos, Marc. Vale. Venga, Jonathan. Ara ho estem dient, igualito que el de la canonja, igualito. Sigue, sigue, Jonathan. Perquè mira que els pals que vam arribar a fer... Ara, ara, ara! Ara, Jonathan! Oh! Ara, ara, ara! Ara, la otra, una, Marc! Vale. Vale. Eso, Otra, Marc! Aquest 16... Home, jo, a veure, jo he de tocar...
Bien, bien. Muy bien, Jordi. Vamos, Oscar. Venga, métete, métete. Ahora sí. Perdíem i... Molt bé! A lo millor ho fet així... Para. Ai! Molt bé! El pilota sí, no sigui aquest, eh? Me cachi la mar. No hem tingut que anar a buscar un altre. Ojo, que tirarà. Cuidado, cuidado. Molt bé. Perquè van ells i després hi ha aquest altre. Sí, ja faltarà un minut o poc més. Arriba, fuerte! A vegades en aquests moments... Ja, que igual que jo. Sí, però si volia preparar la pilota millor... I si l'altre ha sigut més vivo, doncs ja està. Tira l'arbi, Paixito. Cuidao. Epa, pim pam. Molt bé, escolta! Molt bé! Cuidado amb aquest. Aquest 17. Però no el deixeu xutar.